us presentem la col·lecció Badabum, quaderns d'expressió escrita, comprensió lectora i comprensió auditiva amb codi QR. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors. I un gran ball dirigeix les nits d'estiu, avui que tothom riu, avui que és festa major. Aquesta col·lecció està formada per 6 quaderns i estan orientats a primer, segon i a tercer de primària. En cada quadern hi ha 3 unitats. Al final de cada una d'aquestes hi ha les rúbriques per autoavaluar-se. Un dels objectius d'aquests quaderns és treballar l'expressió escrita. L'alumne treballa uns exercicis ordenats per ordre de dificultat que li donen autonomia i capacitat d'expressar-se amb el text escrit. Un altre objectiu del Badabum és treballar la comprensió lectora i auditiva. Per despertar l'interès dels alumnes en la comprensió i a la vegada implicar a tota l'aula s'utilitzen cançons i àudios amb el codi QR. Amb la lectura de petits textos i amb les seves activitats treballarem la comprensió lectora. A través dels codis QR podem treballar la comprensió auditiva i d'aquesta manera l'alumne pot identificar les diferències entre comprensió lectora i comprensió auditiva.